Bon vespre, senyores i senyors espectadors, benvinguts en el programa Sal i Llum. Si no es falla la memòria, a Manacor les darreres ordenacions sacerdotals varen ser ja fa alguns anys. Concretament, en Josep Ramon Ortega va dir missa nova fa aproximadament uns 7 anys i posteriorment hi va haver un benedictí natural de Sant Macià, en Antoni Pou, que també fa aproximadament uns 5 anys que va dir missa, o sigui, no són freqüents, per desgràcia, les misses noves. Però ara en tenim una altra, missa cantano, com diuen en castellà, i és natural de Porto Cristo. Ell és en Francesc Xavier Riutort Ortega. Benvingut, Xavier. Gràcies. Bon vespre. Bon vespre. Tu tens qualque relació amb en Josep Ramon? Sí, som parents, perquè son pare i mon mare són cosins bons, per tant ell i jo som fills de cosins. Sí, hi ha una coincidència de llinatge. Sí. Sí. Bueno, digue'm un poc com va néixer aquesta vocació teva. Aquesta vocació meva va néixer ja des de petitet. Sí. Jo anava per la parròquia de Porto Cristo, feia d'escola net, i jo de petit ja deia aquesta frase: vull ser com aquell home que viu a l'església. Jo encara no sabia molt bé que era un capellà, però jo veia que aquell rector de la parròquia, que aquell home, vivia entregat, que vivia feliç en el que feia, que la gent l'estimava i l'apreciava, i jo ja de qualque manera me sentia cridat també a viure com aquell home. Sí. Tu ets d'una coneguda família de Porto Cristo, no de Cas Cargol? De Cas Cargol, supermercat de Cas Cargol. Tenim un supermercat, sí. Sí. Molt bé, i doi... Tenim unes imatges que ens ha cedit molt generosament la Secretaria de Comunicació de la Ciutat de Mallorca de quan tu estudiaves el quart de Teologia. No m'aborda-les. Vull ser com aquell home que viu a l'Església. Aquestes són les paraules que jo pronunciava de petit, només en 7 o 8 anys. Jo era escolanet, encara no era gaire conscient de lo que era un capellà i quina era la seva funció. Però jo m'adonava que el meu rector era amic de tothom, que feia tot el bé que podia i, sobretot, que ell era feliç en la seva vida entregada a Déu i en els germans. Per què? Perquè jo veia que aquest home que vivia a la parròquia, que era el rector, que ell vivia feliç, se trobava bé amb el que feia. Ell duia una vida entregada a l'Iglésia i entregada a la gent, que feia cas a tothom, en definitiva, que era feliç. I jo també me sentia cridat a viure feliç. I possiblement un dels camins a ser feliç és el sacerdoci. Ara, en aquests moments, estic en el seminari major, on faig el quart curs de teologia. Déu ha fet que pugui veure la realitat amb ulls nous i que pugui, també en el seminari, créixer en la dimensió humana, en la dimensió espiritual, intel·lectual, pastoral i comunitari. I per tot això, me sento animat a viure, deixant que dins la meva vida se faci la voluntat de Déu, que per jo és l'autèntica font de la felicitat. Vaig dir que sí a la crida de Déu, i des de llavors som molt feliç. He pogut experimentar que val la pena donar la vida per Jesucrist, perquè només ell té el secret de la verdadera felicitat. Si escoltes la veu de Déu que et crida, no s'ha de tenir por, i dir que sí. Quins són, en el teu criteri, els ambients més propicis perquè surti una vocació, ara que estem en un temps que hi ha una certa crisi d'això? Jo crec que els ambients més propicis són, sobretot, les parròquies. Les parròquies, però, on hi hagi grups per joves en què mitjançant activitats o mitjançant certes coses els joves se puguin topar amb la persona de Jesús. Però han de ser ambients en els quals se faci experiència de Jesús i que se parli de Jesús. I en els quals hi pot ser que hi hagi joves també que engresquin a altres joves
per aquesta experiència. I la família quin paper juga en la vocació? Tu creus que és... Jo crec que la família juga un gran paper, un gran paper en la vocació, perquè ja des de petit, el nen, pues ja ha d'experimentar aquest ambient religiós i ja ha de començar a conèixer a Jesús, pues ja des de la família. Perquè si no, després és més difícil pues transmetre-ho i fer-ho viure. Bueno, ingresses en el seminari i allà pues, fas una sèrie de cursos de filosofia, teologia. Quina experiència tens tu de la formació eclesiàstica? L'experiència molt bona. Per jo m'ha estat molt gratificant aquesta experiència de formació. Una formació que no ha estat parcial, sinó que ha estat una formació molt ampla, perquè des de la dimensió humana, la dimensió intel·lectual, la dimensió social, la dimensió espiritual, intel·lectual també, per suposat. Vull dir, és una formació bastant ampla que a mi m'ha servit pues, per créixer com a persona, per créixer com a futur capellà i per créixer... Pues... Tu creus que el fet de que sigueu poquets, això influeix en que sigui una formació, diríem, més directa, més personal? Jo quan estava en el seminari això ho deia, dic que això quasi que és un privilegi, o sense quasi, perquè... Nosaltres, la classe on jo anava, eren 5 i quasi moltes vegades pareixia més una tutoria que una classe de facultat o d'universitat. Sí. Això permet que el professor pues, pugui estar o pugui ser més proper a l'alumne. Tu, durant el teu diaconat, vas fer una tasca pastoral a Artà. Què recordes d'aquesta tasca? Jo, la veritat és que per tot on he estat destinat de pastoral, com a tasca pastoral, m'hi he trobat molt bé. Vaig estar a Sant Llorenç, m'hi vaig trobar molt bé. Després vaig estar a Artà i també vaig aprendre molt. Vaig estar amb don Joan Cervera i d'ell vaig aprendre molt. També vaig estar a dos instituts públics, també me va ensenyar, perquè els instituts públics és una realitat bastant diferent a col·legis concertats, en quan estigui un col·legi concertat. També vaig poder fer feina a Artà a la residència d'ancians pues, i a les tasques de parròquia. D'aquesta tasca pastoral teva tenim unes imatges, anem a veure-les. Som en Francesc Xavier, natural de Porto Cristo, i ara en aquest moment estic realitzant l'etapa de prediaconat aquí a la parròquia d'Artà i de la colònia de Sant Pere. Vos convido a tots a que passeu una estona avui en jo. Veniu, si voleu. Podria dir que la vocació a mi me ve d'enrere. Jo, de petit, amb només 7 o 8 anys, ja deia vull ser com aquell home que viu a l'església. És una frase que ja he dit moltes de vegades, en diverses ocasions. Jo veia que el meu rector de la parròquia era un home feliç, que vivia feliç en la seva feina. I crec que justament això és la vocació. La vocació és aquesta crida que el Senyor mos fa, que Déu mos fa cadascú, perquè el Senyor vol que la persona sigui feliç. Bueno, què li diria jo a un jove que sent la crida de Déu? Jo el primer que li diria seria, no tinguis por. Pot ser que Déu et cridi a ser capellà. I pot ser que aquesta crida del Senyor a ser capellà sigui la teva felicitat a dins la teva vida. Què crec que espera la gent de mi? Crec que espera que sigui un capellà entregat, que dona la seva vida, que està disponible, que fa cas a tothom i que està per la gent. Aquí estem a la capella a on celebram la missa en el resident d'aquesta residència d'Artà. Avui és divendres i mos toca celebrar l'Eucaristia en tots ells. I'd love to see you smile, I'd love to see your majesty. If I could reach above the stars, I'd put my hand in yours. You'd show me all eternity. Arriba la teva ordenació sacerdotal. És un moment molt especial, no?
com vas viure aquest dia de l'ordenació. Moment tan esperat. Sí. El vaig viure, els moments previs els vaig viure molt de nervis. Sí. Una cosa que m'imposava, a més, i que m'imposa. Perquè el que Déu posa entre les nostres mans, pobres i limitades, és molt gran. Un se'n dona compte que és molt gran. I el gran regal que Déu te fa en aquests moments també és molt gran. La gent mateixa t'ho demostra. El compromís és un compromís molt fort, precisament a un moment en què els psicòlegs diuen que una de les característiques de la joventut actual és la manca de compromís. No se volen comprometre res. Esteu a ser un compromís seriós. Sí. Jo crec que també el que fa falta avui en dia, sobretot en els joves, és la falta de compromís. Aquest compromís, no un compromís temporal o per uns dies, no, un compromís per tota la vida, que implica tota la teva vida. Tenim unes imatges de l'ordenació sacerdotal de la catedral, unes imatges un poquet casolanes, però tindrem una idea. El sentemà de l'ordenació sacerdotal ja vas dir missa nova. Missa nova a Porto Cristo. Ja vas descansar i una mica. Com vas viure aquesta missa nova a Porto Cristo? Per mi, quasi que la missa nova a Porto Cristo va ser més emotiu. No sé si pel lloc, supos que sí, pel poble, perquè és el meu poble d'origen, i en la gent que més conec, i va ser molt emotiu, hi va haver molta de gent, la gent se va abocar 100% preparant la celebració, preparant coses, i en el moment de la celebració me vaig sentir molt estimat i molt acompanyat. És que nosaltres quan gravàvem les imatges veiem la gent realment que seguia cada moment i te va mostrar un acolliment extraordinari. Jo crec que, jo ho vaig dir que nostre, dic, des que hi havíem, o des que érem a la celebració, crec que el manco, un 90% des que hi havíem, a un moment o l'altre ens vàrem emocionar. I va ser una celebració molt viscuda i molt emotiva. Bueno, tenim distints clips de la missa. Anem a veure el primer, que és l'entrada a dins la iglesia.
La nostra societat a vegades té dificultats per entendre aquesta entrega. Concretament, això és una pregunta molt personal, concretament la teva família com va viure aquest compromís, aquest desig, aquesta aposta teva? Jo record que tot d'una que vaig tenir ja de petit, 9-10 anys, tot d'una que vaig tenir la intenció d'entrar al seminari, no ho vaig manifestar tot d'una. Vaig esperar 3 o 4 anys a dir el que nostre. El dia que ho vaig dir que nostre, segur tots a taula, germans, pares, se varen estranyar. Jo crec que ells varen pensar una miqueta, de dir, això és una corolla que se li ha ficat a dins el cap en aquest nin, però així com li ha vengut se li anirà. Però així com han anat passant els temps, ells han vist que anava en sèrio i que jo estava pues, il·lusionat amb aquest camí. I és camí. Possible, el que tu m'acabes de dir, que 3 o 4 anys és no se'n donar en compte que tu anaves per aquí? Jo crec que qualque cosa sospitaven. Sí. Però no sé si per por o no sé si per respectar-me o no deien res tampoc, fins que sí. Jo ho vaig dir. Així tot els va venir de nou. Ara jo crec que, així com antes els va venir de nou, i si després es cap d'un parell de dies hagués dit i ara no hagués passat res, si ara a prop de l'ordenació i a prop de la missa nova hagués dit ara torna enrere, crec que els hagués sabut un bon greu, perquè ells, com que han vist que és el camí que a mi me fa feliç, i aquesta entrega pues, és el que me fa feliç, ells estan contents. S'havien il·lusionat en tu. Molt, igual. Molt. I a més jo m'he sentit recolzadíssim per tota la família, tant en el moment previs com en el moment de l'ordenació, la missa nova i després. Molt acompanyat. Nosaltres tenim bastantes imatges precisament de la teva família i dels teus pares que reflexen aquesta emoció, les veurem després. Ara, seguint l'ordre de la missa, venen les lectures. Hi ha unes persones que varen llegir, mos podries dir qui són aquestes persones? Aquestes persones que varen llegir, la primera lectura va llegir Nefraim, que és un amic del camí neocatecumenal, és d'aquí de Manacor, i mos varen conèixer ja quan mos varen confirmar plegats. I jo record que la primera vegada que ja mos varen presentar i mos varen conèixer, varen connectar molt. Ell, Nefraim, és un jove cristià, compromès, i és una molt bona persona, molt bon amic meu. I per això li vaig demanar i ell va estar contentíssim. No sé les vegades que m'ha donat les gràcies perquè li vaig dir de fer la lectura. Sí. Dic, no m'has donat les gràcies, dic, perquè t'ho mereixes. Dic, i després, la segona lectura la va fer un seminarista que està en el seu primer any de filosofia, en el seminari, que ha entrat en guany, que és en Joan Ramon Posse, i ell va venir a col·litar a la missa nova i li vaig demanar que fes la segona lectura. Molt bé, i doncs anem a escoltar aquestes lectures. Lectura del llibre del Deuteronomi. En aquells dies, Moisès digué al poble, reverencia el Senyor, el teu Déu. Compleix durant tota la vida els manaments que et don, tant tu com els teus fills i els fills dels teus fills. Així viureu anys i més anys. Escolta, Israel, mira de posar en pràctica això que et man. Així seràs un poble feliç i nombrós, o un país que rellima llet i mel, tal com el Senyor ho va prometre als teus pares. Escolta, Israel, el Senyor és el nostre Déu, el Senyor és l'únic. Estima el Senyor el teu Déu, amb tot el cor, amb tota l'ànima, amb totes les forces. Guarda en el teu cor les paraules del manament que avui et don. Paraula de Déu. Amen. Lectura de la carta als cristians hebreus. Germans, els sacerdots de l'antiga aliança varen ser molts, perquè la mort els impedia de continuar en les seves funcions. Però Jesús, que viu per sempre, no traspassa a ningú les funcions sacerdotals. Per això té el poder de salvar definitivament tots els qui per ell s'acosten a Déu, ja que viu intercedint per sempre a favor d'ells. Un sacerdot així és el que necessitaven, sant, innocent i sense taca. Per això va ser tret d'enmig dels pecadors i enlairat més amunt del cel. Ell no necessita, com els altres, oferir víctimes cada dia tant pels seus propis pecats com pels pecats del poble. Es va oferir a si mateix una sola vegada. La llei havia fet sacerdot
uns somos plens de flaqueses, però els termes del jurament que ha substituït la llei han consagrat el fill, que serà per sempre un sacerdot perfecte. Paraula de Déu. Aquest sermó teu el vàrem seguir molt detengudament i mos agradaria que mos fessis un resum, perquè el teu sermó va durar aproximadament uns 10 minuts. Què és el que tu recordes o que vares escriure, perquè el vares llegir amb més emoció, i el que tu consideres que és nu, és el bessó del sermó? Jo el que considero que és el nucli del sermó és sobretot l'entrega del capellà. Que el capellà, jo vaig parlar molt sobre la figura del capellà. El capellà és aquella persona que entrega la seva vida i que està en els braços oberts. Vaig posar com a tipus simbologia, vaig dir que el capellà és com aquella persona que està en els braços oberts, com en la creu, com Jesús. Els braços oberts perquè el capellà és una persona que ha d'acollir tothom, que no se pot posicionar a la dreta, a l'esquerra, a un bando o a un altre, sinó que ha d'acollir pobres, rics, inclús vaig dir un poquet graciosament entre el Barça i el del Madrid, i sí, és aquella persona que... I a vegades això com a persones costa, i vaig dir simbòlicament quan els braços se me tanquin, per no poder acollir tothom, m'agradaria tenir aquells claus, que a vegades fa mal això, per poder-me tornar a posar oberts en els braços. I sobretot, també, el capellà no s'ha d'acostumar a ser capellà. Sí, record que això ho vaig dir. Això ho vaig dir. O sigui, jo vaig dir, me record constantment que jo no m'he d'acostumar a ser capellà. No m'he d'acostumar a celebrar l'Eucaristia com si fos un funcionari que compleix la seva feina, sinó que he de disfrutar allò que faig i he de viure allò que faig per poder-ho transmetre també a la gent. Perquè si això ho feim d'una manera mecànica, se perd l'essència del capellà, del ministeri. Sí. Nosaltres, en el nostre modest criteri, hem triat, perquè clar, estar molt sencer, 10 minuts és un poc llarg per posar-lo sencer a la televisió, però hem triat aquells moments que nosaltres consideràvem que són nuclears. Anem a escoltar-los. El capellà ha de ser un home que toqui en els peus en terra, que entengui la realitat humana, que l'aculli i la sani, des de la creu de Crist, des de l'entrega del seu cos. Sant Pau mos recorda que duim un gran tresor en gerres de fang. Reconeixent mos humans, mos permetrà ser un capellans comprensius i compassius. Podrem competir amb l'altre, patir amb l'altre, posant-mos en el lloc de l'altre i regalar-li la pau i el consol que només se troba i que només ve de Déu. El dolor compartit és la meitat de dolor i l'alegria compartida és doble alegria. Quina alegria veure't ser instrument en les mans de Déu per atracar els homes al seu coi immens de misericòrdia, per fer de pont, per unir i no per dispersar, per perdonar i comprendre i no per destruir. El meu ministeri serà el de Crist, sí, com ell. Me pos amb els braços oberts en la creu per acollir a tots, els de dalt i els de baix, els pobres i els rics, els justs i els injusts, els que pensen d'una manera i els que pensen d'una altra, els del Barça, els del Madrid, amb els braços en la creu perquè tothom hi té cabuda. Recorda-te'n, és Crist el que exerceix el seu sacerdoci a través de tu. I qui millor que Maria, la Mare de Déu del Carme, que avui per primera vegada l'invoc com a mare dels sacerdots, que m'ajudi a posar-me en les mans del seu fill per poder viure i exercir el ministeri sacerdotal de Crist amb amor i entrega tota la meva vida. En el teu sermó vares definir el que era el sacerdoci. Tu mos ho podries recordar quin és
que és el sacerdoci, el més essencial del sacerdoci per tu? El més essencial del sacerdoci per jo és fer present a Jesucrist enmig del món. Hem de tenir clar que el capellà és testimoni de Jesús allà on vagi, allà on sigui i en el que faci. Estigui celebrant l'Eucaristia, estigui visitant un malalt, estigui que t'aquessis, estigui a un sopar d'amics, el capellà sempre és presència de Jesús i ha de donar testimoni de Jesús. I el capellà jo, en tres punts, crec que queda molt, molt resumit de lo que ha de ser un capellà. El capellà és aquella persona que tracta bé la gent. El capellà, aquella persona que en la seva vida ha de dir a la gent que Déu ens estima. I el capellà sempre també ha de tenir esperança en un món millor, en què tot vagi millor. Ha de ser positiu. A dins d'aquesta tasca sacerdotal teva, el que és l'acció social, quin lloc t'ocupa? L'acció social dins la meva vida ocupa un lloc molt important i crec que també és una cosa molt a tenir en compte de la vida del capellà, la caritat. Jo també ara, per exemple, a les parròquies que estic en el grup d'acció social, en el grup de Càritas, i amb un grup de gent ens dediquem a la cuida de gent, no només a donar la bossa de menjar, sinó també a cuir la gent, perquè la gent que ve, són persones, venen amb uns problemes, amb unes situacions, i moltes vegades necessiten que els escoltem, que els acollim, que se sentin estimats. I després també ajuden-los en el que necessitin. Si han de mastar menjar, doncs ajuden-los en el menjar o en el que necessitin. Tenim unes imatges de Sofrena, precisament, que varen fer algunes persones, i també d'Esball. Va ser una cosa molt simpàtica. Anem a veure-les. Una altra pregunta curiosa. Què te varen dir els teus amics quan tu els vas dir que te volies fer capellà? Els meus amics, quan els ho vaig dir, primer tot no me creien. I llavors em varen dir, si vas en sèrio, jo crec que has perdut el cap. Recordo un amic que em va dir això. Si vas en sèrio, crec que has perdut el cap. No saps on te fiques. I jo, pues, en aquell moment, com que ho tenia tan clar, ben igual que ara, perquè això sempre m'ha parescut tenir-ho molt clar. Tot i que he passat els meus moments de dificultat, de dubtes, però els meus amics, també com la família, han vist i han descobert que és el camí de la meva felicitat i han respectat i han estimat la meva opció de vida. Per què creus tu que la societat nostra, en general, no només els joves, sinó en general, té una certa incomprensió perquè un jove s'entregui totalment a Jesús? Per què creus que és això? Jo crec que això ve per la por, el que dèiem abans, la por en el compromís. No, com que hi ha una certa por a comprometre-se per tota la seva vida, com, entre cometes, a hipotecar, entre cometes, la pròpia vida, sí. Jo crec que ve d'aquesta por, la por en el compromís. No, i els acosta entendre que un jove pues, vulgui fer, perquè clar, què és el que resalta el jove d'avui, tot d'una? Pues, tot d'una el que veu és pues, se renuncia a la família, a formar una família, se renuncia pues, a segons quines coses, tot d'una veuen això.
no veuen la grandiositat i lo bell que és aquesta entrega, tot en conjunt. És que això te volia demanar. Aquestes renúncies que suposa sacerdoci, perquè han de ser realistes, no? Suposa renunciar a una família, suposa renunciar a pintura un puesto brillant dins d'una carrera, d'una matèria de sa que sigui, suposa renunciar a unes certes comoditats que també sa vida mos pot dur. Sa renúncia aquesta ha estat un problema per tu en cap moment? En cap moment? En cap moment ha estat un problema perquè jo he tingut clar l'opció de vida. Quan un té clar l'opció de vida, un sap el que compromet aquella opció de vida i el que implica. Jo crec que sí, hi ha coses que, clar, és que capellà de renunciar, per exemple, és formar una família. Però jo crec que la renúncia no només és pas capellà. Un matrimoni, i més si és un matrimoni cristià i catòlic, l'home o la dona, quan se casa amb la parella, també està renunciant. Està renunciant a l'amor d'una altra dona, o de més dones, o de més homes, per l'amor en aquella dona o en aquell home. També és una renúncia. Hi ha altres tipus de renúncia que implica també el matrimoni. I que dins la vida, tothom, si fa una opció de vida clara, ha de fer renúncies. Anem a seguir en la missa. Vegem un clip de lo que va ser la consagració i tot el ritus posterior. Els partits polítics tenen programes. Tu com a capellà tens cap programa? Has pensat d'una manera com, perquè el sacerdoci se pot exercir de moltes maneres, no? Se pot dedicar en el culte exclusivament, se pot dedicar a l'ensenyança, se pot dedicar a acció social, se pot dedicar a la joventut. Tens cap especialitat en la qual tu poguessis dedicar més intensament? Sí, hi ha coses que jo m'hi sent millor com a capellà, activitats en les quals m'hi sent més bé i més realitzat. Però jo crec que la tasca d'escapellar, el programa d'escapellar, és molt ample. Nosaltres, jo ara que estic a parròquies, ho he experimentat. Jo un dia puc passar de batiar, celebrar l'Eucaristia, estar a la catequesis en sos al·lots, després celebrar un funeral, confessar... Vull dir, és una tasca molt variada. Després també l'ensenyança, jo també dono classes i me'n cuido de la pastoral del Col·legi Santa Maria de Palma. Vull dir, el meu programa, jo crec que ara en el futur, és fer tot allò que implica ser capellà, però estant en la gent, estant a prop de la gent.
i acompanyant a la gent i també deixant-me acompanyar a mi mateix. O sigui que no sou del món, però heu d'estar dins del món. Però heu d'estar dins del món. Seguint en la missa, vegem un moment de quan, després de consagrar i tot això, dones la comunió. Tu aniries a missions? Sí, aniria... Jo de moment no ho tinc, no tinc un programa, com dèiem abans, fet en quant a missions, però sí que m'agradaria molt. Si el bisbe me proposava anar a missions, no dubtaria en dir-li, no dubtaria la resposta, li diria que sí tot d'una. A Amèrica me faria, no me faria tanta peresa, si se pot dir així, per mort de la llengua. En canvi, a Àfrica la llengua me seria un poc més dificultós, però si el bisbe me demanava anar a Àfrica, també hi aniria. És una de les coses que jo en missioners les admir molt, i és anar a un altre lloc, deixar terra, deixar família, per anunciar l'Evangeli de Jesús, és una cosa meravellosa. És molt gran. I anar a estudiar a fer una llicenciatura? També, si la diòcesi o el bisbe en nom de la diòcesi m'ho proposava, perquè és una urgència, una necessitat de la diòcesi, també hi aniria. Jo crec que el tema de l'obediència, que vaig prometre a l'ordenació, el tinc bastant clar. I vull ser obedient en el bisbe, a les autoritats, però per un major servei a l'Iglésia, en concret a la diòcesi de Mallorca. Abans has dit que actualment fes feina en les parròquies per Palma Nova, no? Sí. En què consisteix la tasca que fas actualment? Ara, actualment estic ajudant, treballant a 5 parròquies, conjuntament amb el rector, amb en Pep Toni Guardiola. Palma Nova, Magaluf, Portals, Sant Ferrer i el Toro, aquestes 5. La tasca meva dins les parròquies consisteix a celebrar sagraments d'aquelles parròquies, acompanyar a famílies de que ara en el sacrament, però acompanyar la vida d'aquestes persones, d'aquestes famílies, tot l'aspecte de la catequesi, i sobretot estar amb la gent i acompanyar les vides
d'aquella gent. Bueno, el temps ja se mos acaba i mos hem de despedir i t'oferim les nostres càmeres perquè facis un missatge final o una petició o una recomanació o el que vulguis i en els qui vulguis. Jo me dirigiria a tots els que en aquest moment mos miren a través de televisió i a tots aquells que també, pues, a lo millor que ara no mos veuen, però jo donaria, aprofitaria aquest moment sobretot per donar les gràcies. Les gràcies a tothom, a la gent. La gent que mos va acompanyant la seva presència, o me va acompanyant la seva presència, tant a l'ordenació com a la missa nova, i molta de gent que m'ha acompanyat en la pregari, perquè a lo millor en la seva presència no ha estat possible. Totes aquestes persones, moltes de gràcies, perquè m'he sentit molt estimat, molt recolzat, i elles, totes aquestes persones, fan possible que el meu ministeri com a capellà pues, tingui sentit, perquè si no fos per elles, el meu ministeri no tindria sentit, perquè el meu ministeri és per la gent, és per tothom. Per tant, moltes de gràcies a tothom i continueu pregant per jo, perquè ho necessito, i jo per vosaltres. Tu dones les gràcies al públic i a la gent que t'ha ajudat i que t'ha acostat en aquest compromís, i nosaltres també te donem gràcies a tu per participar en aquest programa. Aquest programa Sal i Llum, que ara hem de donar per acabat, i que també feim participar d'aquest agraïment en els espectadors que ens han seguit fins ara. Vos deixam en el darrer clip de la missa nova d'en Francesc Xavier Riutort Ortega, que són els moments finals en els quals passa la gent i li vas a les mans. Moltíssimes gràcies, repeteixo, per la vostra atenció, i la setmana que ve tornarem a ser amb vostès en nous programes i en nous personatges que són Sal de la Terra i Llum del Món. Bona nit. Donar gràcies a tantes persones que s'ho mereixen. Thank you.
Thank you.